Bé, la primera qüestió que hem de dir és que la vaga del 31 continua en marxa, molt possiblement la vaga indefinida també, perquè avui l'únic compromís que hem tret d'esta conselleria és que el dia 16 d'abril, és a dir, d'aquí 3 setmanes, n'hi haurà una mesa de negociació per a començar a parlar de cada un dels temes, però sense cap concreció d'absolutament res. I mira que els hem estat demanant concrecions en pujada salarial, concrecions en baixada de ràtios, concrecions en mesures per a reduir la burocràcia. Res, no hem eixit tal com hem entrat. És a dir, l'únic que tenim és que el 16 d'abril, d'aquí 3 setmanes, tindrem un calendari, ens posaran una proposta de calendari per a començar a negociar. No sabem ben bé què i no sabem ben bé quines mesures concretes. Per tant, el dia 31, evidentment, la vaga es manté, i ja dic que molt possiblement la indefinida en maig l'haguem de dur a terme perquè no confiem en absolut en aquesta negociació. I d'altra banda dir que jo crec que el decàleg està mort perquè totes les organitzacions sindicals ni l'hem entrat a valorar. Simplement l'hem apartat i els hem exigit aquesta negociació real i efectiva dels temes que proposem i pels quals estem convocant les mobilitzacions.